Bon dia a tots. Aquí me teniu com a convidat a la Fundació, aquesta entitat que amb tant de carinyo i tanta cura es guarden els artistes d'aquí, de les Illes. He vingut perquè m'han convocat, que volien unes quantes còpies de la meva feina. Jo ben content, els he duit un grapat de discos. I des d'aquí vull agrair a tots aquí de la Fundació la seva ajuda. Un saludo a tots. Si tu volguessis, jo te faria un gran palau, un casetó de fusta a sa garriga. Si m'ajudassis, tornaria a ser valent, m'enfrontaria a ses ones i el vent.